Bé, doncs bon dia a tothom. Donar-vos la benvinguda en aquesta cinquena jornada de fisioteràpia a l'esport. Em permetreu que sigui breu perquè anem fora de temps i, per tant, demanar-vos disculpes per aquests problemes tècnics que hem tingut que ens han fet demorar l'inici de la jornada, no? Veieu un vídeo una mica especial perquè actualment és el nostre 35è aniversari i aquest vídeo correspon a l'acte que vam fer aquests últims dies en què justament celebràvem els 35 anys de fisioteràpia del Col·legi de Fisioterapeutes de Catalunya, amb més anys de fisioteràpia encara, no?, a la nostra terra, al nostre país, però en tot cas doncs, sí que m'agradaria destacar doncs, el paper que ha tingut la fisioteràpia de l'esport al llarg d'aquests 35 anys del col·legi, on la fisioteràpia de l'esport sempre ha sigut un referent, no? Ha sigut quelcom que ens ha permès una visualització de la nostra professió realment important. Per molts pacients la porta d'entrada a l'àmbit de la fisioteràpia, perquè l'esport normalment practica també majoritàriament en edats més joves i per tant és un factor de coneixement de la fisioteràpia, no? I segurament entre vosaltres hi ha molts fisioterapeutes que heu entrat a estudiar fisioteràpia perquè heu viscut el que és el tractament o heu conegut un fisioterapeuta, no?, o una fisioterapeuta a través de ser pacients, no?, justament amb lesions esportives en molts casos, no? Per tant, mostrar el nostre agraïment a la fisioteràpia a l'esport. Soc d'una època en la qual quan veies un partit per la televisió encara deien mira, ser el massajista i tal, això avui evidentment és un disbarat i per tant la nostra professió està molt present a la societat, està molt present en tot el desenvolupament de l'àmbit sanitari. Per tant, en aquest sentit volia destacar el meu agraïment a la fisioteràpia a l'esport pel seu paper de divulgació i de coneixement del nostre àmbit. És obligatori, és obligat, però no per obligat menys sentit, que hi hagi en aquesta inauguració els agraïments, no? I per tant m'agradaria començar amb un agraïment a tot el personal del col·legi, el personal també de l'Hotel Plaza que ens acull en aquesta jornada, perquè darrere d'una jornada com la que farem avui, en la qual som 216 persones inscrites, que és un número molt significatiu, és la jornada de l'esport més nombrosa que hem realitzat al col·legi, per tant, en aquest sentit també ens omple d'orgull que sigui d'aquesta manera, no? I per tant agrair al personal del col·legi, molt especialment a totes les responsables d'àrea, les caps d'àrea que han treballat perquè el desenvolupament de la jornada pugui ser adequat, no? Per suposat també als ponents i moderadors que avui ens acompanyen, no? I que per tant la Isabel Arbonès, que moderarà la sessió d'aquest matí. La Isabel és un referent de l'àmbit de l'esport, molt coneguda, formadora durant molt temps, és una persona que ha estat 20 anys treballant al CAR, 5 anys al futbol femení, amb un temps de plena implementació, no?, de l'esport femení, el Futbol Club Barcelona, en el primer equip del Futbol Club Barcelona, i per tant, i a més també, i vull destacar-ho, 8 anys als Paralímpics, no?, i per això que també és important de destacar-ho. Per tant, una persona amb una llarga trajectòria. A la sessió de la tarda, el Pere Palmada, que actualment exerceix en l'àmbit privat, però que és una persona molt vinculada a l'àmbit del motor, fisioterapeuta de diversos equips al Dakar, per exemple, i president de la Societat Catalana de Fisioteràpia, no? I per tant, agrair-los als dos moderadors, a la resta de ponents per suposat, no? Però deixaré que els presenti ella, perquè si no, això s'allargaria molt i per tant, no és el cas. Per tant, moltes gràcies a totes les persones que contribuïu a que aquesta jornada es pugui desenvolupar amb èxit. No, m'agradaria també destacar els patrocinadors, no? Els patrocinadors d'aquesta jornada, que són Cultu Esport, que venen en representació el senyor Rafael Matamoros i el senyor Isaac Cuenca, McDavid Catetape del grup United Sports Brand, que venen en representació el senyor Enric Begatà i el senyor Sergio Redín, l'Associació Espanyola de Medicina del Baloncesto, que ve també en representació la doctora Pilar Doñoro i la doctora Sílvia Treviño, Tecnosport, el senyor Isidre Sistaré, que ens acompanya, i la Federació Catalana de Bàsquet, que també en representació hi ha el senyor David Auric i que també la doctora Treviño, que més la veureu durant la jornada d'avui, també ens acompanya perquè té aquest doble paper a la Federació Espanyola i a l'Associació Espanyola i a la Federació Catalana, no? I per suposat m'agradaria agrair-vos a tots vosaltres, no? A tots vosaltres que heu assistit, que heu confiat una vegada més en una jornada del col·legi. Avui ens acompanya en aquesta jornada, té una particularitat que també
penso que és curiosa, és una jornada on ens acompanyen molts estudiants i és veritat que la fisioteràpia i l'esport moltes vegades pels estudiants és allà on es visualitzen més, on s'emmirallen més i probablement doncs, està molt bé així, tot i que després al llarg de la vida segurament doncs, hi ha molts canvis, no? I moltes situacions diferents i que probablement descobrireu al llarg de tots els anys d'estudis i de desenvolupament professional doncs, molts altres àmbits, perquè avui en dia la fisioteràpia òbviament doncs, és molt present a la societat i també m'agradaria donar-vos un missatge d'esperança, que el camí és difícil, que el camí és complicat, però que sens dubte és un camí que val la pena. No? Estudiar fisioteràpia és quelcom que us farà molt feliç, almenys espero que us faci tan feliç com m'ha fet a mi, com segur moltes de les persones que ens acompanyen, no? I que segur que hi ha dificultats, però que no són diferents a d'altres àmbits, en el dret, en l'educació, en les administracions i direccions d'empreses, no? Que hi ha dificultats, però que també penso que teniu un camí per endavant dolç i que actualment doncs, la nostra professió amb sous precaris, amb tot el que vulgueu, amb dificultats, però penso també que viu un moment dolç, no? I també m'agradaria excusar la companya de Junta que ha fet possible aquesta jornada, que ha treballat doncs, més intensament en aquesta jornada, la senyora Cristina Dillon, secretària del col·legi, que avui ens havia d'acompanyar i que malauradament doncs, per problemes personals doncs, no li serà possible, problemes personals greus, no? I per tant doncs, malauradament no ens podem, que no l'afecten amb ella, que ningú es preocupi, però que en tot cas doncs, com li hagués agradat li hagués agradat molt acompanyar-nos, però no serà possible en el dia d'avui i per tant doncs, excusar-la i transmetre-us també el seu missatge de lamentar doncs, que no pugui estar, perquè també estava en el programa com una ponent. La Cristina és una persona vinculada a la Federació Espanyola de Bàsquet, a l'esport femení, per tant, doncs, una referent al seu àmbit i, a més, companya de Junta. Ja per acabar, només destacar doncs, que aquest any aquests dies, fa pocs dies, hem començat una campanya, que és la campanya Estrella, doncs, que fem aquest any, que és i que tindrà continuïtat els anys vinents, que serà el visita al fisioterapeuta un cop l'any, convençuts de que la fisioteràpia, òbviament, doncs, ha de ser un motor també doncs, de prevenció, de promoció de la salut en les persones i que la gent, igual que tenim l'hàbit d'anar al dentista, igual que tenim l'hàbit d'anar doncs, a partir de determinades edats doncs, a l'uròleg o al ginecòleg, no? Doncs, per fer revisions doncs, també hauríem de fer-ho en l'àmbit de la fisioteràpia com professionals de la salut que som i per tant doncs, en aquest sentit creiem que és una campanya per la qual volem apostar com a col·legi, que aquests propers dies veureu que s'anirà visibilitzant de forma important. També destacar que en aquesta jornada, aquesta tarda, em sembla que és de 3:15, diria, aquí hi ha un error, és de les 3:15 a les 15:30, de 15:30 a 15:15 a 15:30 hi ha un espai pensat per parlar amb Junta, no? Per si algú de vosaltres doncs, vol venir i vol que tinguem, no sé, està pensat doncs, dins de les jornades d'àmbits concrets doncs, per parlar dels problemes que hi ha dins d'aquells àmbits, no? Pues, l'àmbit de l'esport, a vegades amb programes de contractació, amb programes a vegades, no sé, recordo una vegada doncs, que vam fer una acció justament perquè les fitxes federatives dels equips de futbol no hi posava fisioterapeuta, no? I per exemple, doncs, avui en dia ja és quelcom que les fitxes de les federacions, doncs, el fisioterapeuta apareix com fisioterapeuta, no? O almenys en la majoria d'elles, no? I per tant, doncs, per transmetre aquests problemes. I finalment, doncs, per acabar, us deixaré un petit vídeo que presentem en primícia, sereu els primers que els veureu, que a partir del dilluns doncs, es farà públic, que és l'FTP 26. No? Com sabeu, l'FTP és el gran congrés internacional del Col·legi Fisioterapeutes de Catalunya, al qual hi assisteixen més de 2.000 persones, que l'any que ve es fan unes dates una mica intempestives perquè és el 9, el 10 i l'11 de juliol, però que presenta novetats importants i amb ponents de molta rellevància i que per primera vegada doncs, us presentem doncs, aquest vídeo que llança ja doncs, l'FTP 26. Moltes gràcies a tothom, moltes gràcies de nou als ponents i us desitjo una molt bona jornada. Gràcies.